Soc Matías Llobet, tinc 53 anys, soc enginyer químic i treballo per Miguel Torres des de 1985. El brandi és una beguda espirituosa que s'elabora a partir de destil·lats de vi, que té una graduació alcohòlica mínima de 36 graus i que s'envelleix en fusta de roure durant un període mínim d'un any. La destil·lació és el procés pel qual obtenim l'alcohol a partir del vi, és a dir, el procés de destil·lació es basa en escalfar el vi, fer-lo bullir i els vapors que es generen, que són més rics en alcohol i substàncies aromàtiques, volàtils, recollir-los a través d'un sistema de canonades o tuberies i tornar-los a condensar a base de fer-los passar per aigua freda i recollir l'alcohol. Bàsicament, el que pretén la destil·lació és extreure tot l'alcohol del vi i tots els aromes volàtils. Per obtenir una ampolla de brandi es necessiten entre 3 i 4 litres de vi, que un cop destil·lats obtens l'alcohol per fer el brandi. Una part de la meva feina és aquesta, relacionada amb la destil·leria, coordinar les destil·lacions perquè s'elaborin els productes en base a les normes de la qualitat que nosaltres busquem, però després, un cop ja s'ha acabat la feina pròpiament de destil·leria, ve tota la feina d'envelliment, de fer les barreges, copatges, filtracions, fins a deixar el producte a punt per ser embotellat. Tot aquest procés de l'elaboració també tinc la responsabilitat jo. El conyac, que no deixa de ser un brandi, però té una denominació, és una beguda que ha passat èpoques de molt baix consum i ara torna a tenir un gran boom en països asiàtics i així. Es veu molt conyac, però potser més pel seu vessant prestigi que no pas pel que és en si el producte. Però penso que el brandi tindrà el seu dia, segur. El brandi era un producte que bàsicament es venia a l'Estat, en canvi ara quasi tot el brandi s'exporta, igual que també molta part del vi. A principis dels anys 90 és quan va començar-se a obrir els mercats forts d'exportació, bàsicament Mèxic, i ara a finals dels 2000 ha sigut quan, abans de la crisi, és quan hem tingut els creixements més alts. Ara estem en una situació estable. Quan es va començar a destil·lar, aplicant les tècniques de destil·lació que coneixien a l'època, que venien dels àrabs, doncs van començar a destil·lar totes les begudes que tenien alcohol. En principi les feien servir tant per medecines com per perfums, i després ja quan ho van aplicar al vi en concret va ser per poder transportar vi en condicions que no es fes malbé. Doncs destil·laven el vi, obtenien l'alcohol i després així el transportaven en botes. De fet, brandi és una paraula d'origen holandès que vol dir brandwijn, que és vi cremat, i és el nom que se li va donar. Si la gent sabés que la feina que comporta elaborar el brandi i totes les cures que s'han de tenir al llarg de la producció o la seva elaboració, potser sí que s'hi acostarien més i intentarien tastar-lo i conèixer. Per això és una feina que hem de fer nosaltres, els productors. L'elaboració del brandi comporta molts moments en què sí, tot el que són la part dels aromes, la part sensual, si vols, o sensitiva. Durant tot el procés de la meva feina hi ha molts moments que fas servir els sentits per prendre les decisions, i això té un plus que poques feines tenen aquesta característica.